En aquests terrenys, a la banda vall del carrer Pere III, a la zona sud de la Rasa dels Molins, l'Ajuntament de Berga preveu que es faci la futura estació d'autobusos. Però el projecte ha topat des del començament amb l'oposició veïnal. Aquesta setmana el consistori ha obert un procés participatiu per la modificació del POUM. Es tracta de requalificar uns metres de la part central perquè la Generalitat ha demanat més espai per encabir l'estació d'autobusos. Els veïns, a més de sentir-se molestos amb l'Ajuntament perquè no han tingut notificació d'aquesta convocatòria, tot i ser part interessada en el procediment urbanístic, ho consideren injustificat. Segons el moviment veïnal, l'espai és insuficient per fer-hi una estació d'autobusos. La modificació del POUM està pensada perquè s'hi pugui encabir el que no cap a la zona sud per fer-hi l'estació. Primer s'havia d'haver fet el POUM, en tot cas arreglar-lo, i després veure què es pot fer. Però això està pensat únicament perquè es pugui retallar aquest tros de zona verda, el 25%, per poder-hi fer quebre l'estació. Per tant, és una modificació que amaga la realitat. En aquest sentit, també són crítics amb el vial que es pretén fer per enllaçar la C-16 amb la futura estació. Dubten que la Generalitat vulgui fer un carrer nou de 2 o 3 quilòmetres i, a més, creuen que l'obra no solucionarà el problema d'espai. Al contrari, ho pot complicar encara més. El vial estaria bé, però no soluciona el problema bàsic de l'estació. El problema bàsic de l'estació és que el terreny que hi ha és petit i no hi cap. I llavors, el fet de que hi hagi un vial pot ajudar en algun aspecte, però la base és que no hi ha espai i, per tant, no solucionarem res. El vial solucionaria el problema si el terraplè es desmuntés i es fes l'estació, com es havia dit per allà l'any 2002, es fes l'estació soterrada, amb accés directe a aquest vial i tot plegat. Si el vial ha de servir per portar els busos a la superfície, el problema no és que el millori, sinó que encara és més greu que si els cotxes, que els busos entressin pel Pere III. L'Associació de Veïns de la Rasa dels Molins continua defensant que es replanteixi el projecte i es busquin alternatives, les quals passarien per una altra ubicació o una estació soterrada. No es pensa com a capital de la comarca, perquè això en definitiva té de ser una estació al servei de Berga, però també de la comarca. I si volem ser capital de la comarca, tenim de tenir-ho en compte. Aquí el plantejament que es fa és suprimir els aparcaments de la banda sud i suprimir, perquè és clar, el 25% s'ha de traslladar a l'altre costat, suprimir els de la banda est, a la banda de llevant. Per tant, es perden 60 o 70 aparcaments. I amb el projecte d'estació, jo dic l'estació de Playmobil, perquè és com una estació de joguina, el projecte d'estació hi ha 7 o 8 aparcaments només, i aquests 7 o 8 aparcaments ja els ocupen els taxis. Els veïns sostenen que ja existia consens fa 7 anys per l'estació als terrenys de la Font del Ros, però l'oportunitat es va perdre. No hi ha més remei, fa 20 anys que fem ballar la Generalitat. Escolti, fa 20 anys perquè vostès volen, perquè el 2016 ja estava pressupostada i dibuixada l'estació per construir-la en aquell moment. La CUP, quan va entrar, va dir que no ho volia, i per tant, si la cosa va lenta i la cosa va marxant a poc i fent ballar la Generalitat, en paraules del regidor, doncs haurà d'anar ballant, perquè nosaltres no pararem fins que puguem o fins que ens deixin amb la nostra reivindicació. De moment ja han anunciat que presentaran al·legacions als tràmits administratius i urbanístics del projecte i esperen ser escoltats.